comencem la Camper Tour amb en Blai, que van aquí en el seu seient. Ell porta un elevador i una cadira que hem llogat a Roadsurfer mateix per l'Elna. Aquí tenim la taula del menjador que s'estira, unes guies aquí baix per fixar-la, i els dos seients que es donen la volta i fan el menjador. Aquí dalt hi guardem les coses de... Aquí tenim les coses de lavabo. I aquí, Blai? I què hi ha? Les joguines. Les joguines que tenen aquí per entretenir-se, per pintar, la tablet i tot. Aquí tenim cuina. Amb nevera. A veure, obre-me-la. Per aquí, per aquí. Que és prou gran, encara que sembli petita, però hi cap força cosa, una miqueta de congelador també. Què més? Aquí tenim els dos fogons que no funcionen amb misto, que la flama es fa directament apretant aquest botó. I aquí, per aquí, l'aixeta d'aigua calenta i freda per rentar. Aquí què hi ha, Blai? Els coberts. Aquí tenim els coberts. Ens venien amb aquests coberts per nens tan xulos. Un ganivet que és Roadsurfer. I aquí hem posat nosaltres sal, condiments, tovallons. Segon calaix. Aquí hem posat emmagatzematge de coses. Oh! I n'hi caben forces, encara que no ho sembli. I a l'última és on hi tenim les olles, els plats, la cafetera, etc. Tot aquí guardadet. I de la cuina el que ens falta és aquest armari d'aquí dalt. I aquí nosaltres aquí tenim les coses de neteja i aquí tenim totes les tasses que són molt longuis o no són molt longuis? Són molt longuis. Vale. Aquí al mig tenim El lavabo. el lavabo, que és lavabo i dutxa a la vegada, val? Tot i que important és biodegradable, no utilitza productes químics. L'aixeta es treu per la dutxa i si no està aquí col·locada per la pica que es baixa per aquí. Superxula. Aquí tenim una mica de llum, aquí tenim una mica d'armariet. I està molt bé perquè aquesta barra es baixa i aquí podem penjar les tovalles després, la cortina. I al fons de tot, Tenim el llit doble. un dels llits dobles, perquè n'hi ha dos. Ara us ensenyem l'altre. Amb aquests estampats tan xulos de Roadsurfer, que guais. I aquí tenim, tot això són armaris, val? Aquí hem guardat, per exemple, roba de l'Elna, bolquers, però veieu que van molt bé aquestes bosses per organitzar l'equipatge, van superbé. Aquí els del Blai també. Molt espai. I aquí guardem els nòrdics del llit de dalt, perquè quan tenim la tapa tapada no es poden posar a dalt, val? Durant el viatge, durant el dia els hem de guardar aquí. Cap molt espai aquí. I ara hem col·locat aquesta escala, que aquesta escala la guardem en aquest compartiment d'aquí, per pujar A dalt. al llit de dalt, que és també un llit doble. Uepa! I és enorme. Enorme. Aquí normalment dorm el Marc sol, a les nits, fa una miqueta més de fred. Té una finestra aquí dalt, per aquí també es poden obrir, val? I si veniu amb nens, podeu posar aquest sostre així, amb aquesta malla perquè no caiguin. Aviam quines vistes? Uau! Detallets xulos d'aquesta camper, tan nova. Aquí dalt té una llumeta, per exemple, amb un USB que funciona amb la bateria de la camper mateix, no amb la del cotxe, sinó que es carrega sola. Un endoll aquí també. I aquí ja està, no? En tenia més temps. Aquí ja està. Veieu, d'endolls no li falten, aquests només es poden utilitzar quan la camper està connectada a la corrent, i si no amb aquests. Però és que n'hi ha molts. Aquí també hi ha un altre. I allà al fons també hi ha un USB
I el que mola també és que en el llit de baix, a sota té els altaveus del cotxe que arriben aquí. És molt guai, estar aquí la nit amb la musiqueta posada i que se senti aquí darrere. I aquí també tenim, i a la cuina també, llums així lineals, que van superbé per engegar-les a la nit, perquè pots deixar la llum blava només per situar-te i llavors engegar-los.